A partir d'ara, disposar d'una escultura funerària signada per un gran mestre modernista està a l'abast de tothom, gràcies a un conveni entre Serveis Funeraris de Barcelona i l'empresa Art Cristià. La col·lecció presenta 5 models d'escultura d'artistes com Llimona, Miquel Blay, Josep Berga o Celestí Devesa. I el que fan és reproduccions de figures d'escultors modernistes famosos, catalans, a través d'un procés de resines, reconstrueixen aquestes sepultures i recobertes després de fibra de bronze, i amb un bany de bronze. I per tant, doncs queden exactament com si fossin reproduccions originals, de fet. El preu de la reproducció oscil·la entre els 750 i els 4.500 euros. Si la iniciativa té èxit, la col·lecció podria ampliar-se amb models d'altres escultors modernistes.